¿Cómo sé si desactivo? Ahora la desactivad, ahora la desactivad. Y la tanca, compa. El tío, yo creo que el tío hasta anda a buscar las lámparas. Tal cual, sí, es un puto psicópata. Es un puto psicópata. Que un bol mort, tío, un bol mort sí o sí. Un bol mort sí o sí. Ay, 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 ay. Ay, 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 el cul, el a cul a la última cara, bala, cul, eh? L'última cul a la bala. cara, el cul a la cara, cul a la cara. Gira't i cul a la cara. Aquí, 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 aquí. Hijo de puta. Pedrerol. Uau, però que psicòpata, tio. Anant a buscar làmpares, tio. No, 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 no. Has vist passar la teva vida per davant? Oh, se m'ha fet una punxada al cor. Oh, el cor, tio. T'estan esperant a l'entrada, tio. Sergent, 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 enemics, enemics, enemics. Enemics, sergent. Sí, sí, però estic bugejat, estic bugejat. Ara, ara. Per aquí, eh? Arcos? Per aquella direcció, han passat cap allà, cap a la dreta, han passat. Però han entrat a aquesta zona, no? Aquí hi ha una trampa, eh? Vaig agafar-la. Ja està vermell. Estan aquí amb nosaltres. Estan aquí amb mi, sergent. Estan amb mi. Estan aquí, eh? No m'ho crec. A la finestra. No m'ho crec. Amb una escopeta, com sempre. Pilot? Estan cremant, tio. Pots apagar el foc. O no tens, no tens. Que fort, tio. Que fort, tio. Que fort, tio. M'ha matat per la finestra, eh? Però és el que et dic, Franco, pistoleta, 6 bales. Són dos o un? Home, he escoltat un, però... Aquí. Crec que és un. T'està entrant, t'està entrant, està entrant. Sí, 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 sí. No tenta. Ha vist la mina? Potser te l'ha obert, simplement. Sí, et tira dinamita, crec, eh? Compte. Com sé si desactiva? Ara l'ha desactivat, ara l'ha desactivat. I la tanca, compte. Que fill de puta. Que fill de puta. I s'ha d'activar, i s'ha d'activar. I te la fiquen a tu. Que cabre. Sí, sí, no, no m'ho imagino, no ho sé. Què porta, escopeta? Sí. Entro per allà. Tinc que quedar-me superlluny d'ell. Fa veure que marxa, fa veure que marxa, el cabron. Jo crec que es pensa que estava sol. Crec. Pot ser. Ah, no, perquè he apagat el foc. No, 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 perquè he apagat el foc. Que va, que va, que va. Sí, però potser no s'ha ficat, no hi ha caigut, saps? No, sí, està campejant.
Pero el tío no para de correr, ¿eh? No para de hacer soroll, tío. Te está quemando, te está quemando, qué cabrón, tío. Amb dos collons, amb dos collons. Vigila la finestra, vigila la finestra. Queden a ficar les dues. Una amb una finestra darrere meu. T'imagines que em torna a cremar? No tinc més, ja. I si el flanqueges? I si surts tu pel darrere i intentes flanquejar per l'esquerra? És que està la zorra aquella, tio, també. Però fixa que la zorra aquella no l'ataca ell. Ahir no l'ataca. Saps? Jo el que vull és simplement lluitar una mica lluny. Aquí al fondo del passadís sé que no em matarà en principi amb una escopeta. Excepte si et surt per la finestra d'aquestes de la dreta que te la veuràs. Però si m'obre una d'aquestes estic molt completada. Al fondo del passadís deu haver-hi uns 20 metres, no. Menys, 10 metres. Jo crec que hi ha distància suficient com perquè no em mati d'una escopetazo, en teoria. Sí, però les finestres aquestes. I la porta en principi la tenia que escoltar. I darrere hi ha una finestra, que hi ha una mina, que aquest, que la mina crec que no sap, bueno, que s'escutaria, no sé, d'actives. Estàs esperant que passi l'efecte del gas per tornar-me a cremar? Pot ser possible? Pot ser possible? El tio ha anat per les cases a buscar una làmpara per cremar-la. És un, com es diu això? Que cremen els boscos? Un agent forestal. Un piró. No, no, un piró. Un piró. Que fort. Jo que no entenc és com no obert aquestes finestres. Jo crec que no saben que estan aquí. Però jo les obro totes per molestar, ni que sigui. Vale, se viene quemada, eh? Ara amb una làmpara, amb una làmpara. Ara has d'apuntar la finestra. Ara has d'apuntar en compte la finestra. La finestra del fons. No, no, la del fons, la del fons. Amb el Franco, potser. Un moment, que digui una finestra aquí. Que no pipa darrere, sergent, que et té a tiro ara, eh? Tiro, compte. No em té a tiro. Sí, està... Aquí és d'on... Compte, ai. Ei, si s'assoma, s'assomarà per allà. Que va, jo estic... Amb la pistola estic més còmode, va, tio. És que em pot vindre per aquí a la dreta, tio. Que em vindrà per aquí a la dreta, segur, tio. Però si escoltes un còctel... Si escoltes, mira aquella finestra, perquè em cremarà des d'allà. Doncs si escolto d'un còctel, obro ràpid la... Si vaig ràpid a la finestra, està clar. I fixa't, eh? Fixa't que la zorra queda... Mira, hola, tio, és per flipar. Ves-te'n, tio, Sergio, però... ves-te'n. És per flipar. Si no, espero... No, em quedo d'aquí... No surto d'aquí, vamos. Però una cosa... Però on t'ha tret dos còctels? Si el còctel només té un, una persona, però o és un duo... És el que has dit tu. O... No, no, còctels pots portar fins a 4 si estàs molt loco. Però és que, jo crec que el tio està anant a buscar les làmpades. Tal qual, sí, és un puto psicòpata. És un puto psicòpata que em vol mort, tio, em vol mort sí o sí. Em vol mort sí o sí. És en plan vull que mori, sí, de puta. Sí, però que piroman, no, tio? Però tres cops, que ja no tinc més, o sigui... És una locura. Que va, no tinc. Però no t'estàs morint, no, ara? Sí, m'estic quemando, sí, em posa... No. A mi em posa... No, jo no veig foc. A mi em posa t'estàs quemando. Has muerto. Ja està, ja. Hòstia. Bestial, eh? Bestial. M'ha liquidat, tio, com m'ha liquidat, tio. És que m'estic cagant i pixant ara mateix, tio. Vull marxar a casa, tio. No estava a punt d'extra. Hòstia puta, tio. Però no tinc res, tio. El punt d'extracció el tens a la dreta. Sí, correcte. Calla, calla. Ah, es pensa que no estic perquè no té...
parar-la cremada, saps? No, perquè jo crec que sap que se t'han acabat els gasos. Saps? Ell ho sap, que només en tens dos. Només en pots tenir dos, això. No, no vol anar pel botín aquest tio? Què va? El seu botín sóc jo i ets tu, tio. O sigui, aquest tio li és igual tot, l'únic que vol és matar-me a mi. Està esquerrada, no? Sé, tio, és un psicòpata. Pot estar a qualsevol lloc. Aquest tio és com Pedrerol, el tio. Ara mateix s'està Li traient la pots enviar un llengua. missatge? Li pots enviar un missatge, si us plau, que ens deixi? Per la Play. Li pots enviar un missatge? No, perquè no sé ni qui és, no em surt, no em surt. Si t'ha sortit, quan demà. O al final del partit ens sortirà i li enviem un missatge. I li preguntem, eres Pedrerol? Que avui no treballes? Que En fort. Pedrerol, quan no treballes, divendres, nits i dissabtes, nits, juga al hack. Johan, Johan. A Castilla, a I Castilla mirin... Novat. Oh! Oh! L'has vist? Oh! T'ha vist, sergent? T'ha vist, Sí. Uf! T'està fotent amb ballesta, t'està fotent amb ballesta, xaval. Què li has tirat? Li has tirat dinamita? Sí, no ha arribat a... Santi cargant, no me jodas. Fots el cap ja d'aquí, tio. Per què no deixa l'extracció ja, tio? Buah, buah, dinamita. No paris, no paris, sergent, no paris, no paris, que ho vegi, que ho vegi, que ho vegi, que ho vegi, no paris, no paris, perquè ara ahir està als menús, saps? Sí, sí, Encara sí, sí, m'està mirant. Que ho vegi, que ho vegi, que ho vegi, que ho vegi. Ai, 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 el cul, A a la l'última cara, bala, eh? el L'última cul a la bala. cara, el cul a la cara, el cul a la cara, gira't i cul a la cara. Aquí, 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 Hijo de puta. Pedrerol. Ara em mata el Pedrerol. company, ara em mata el company, que m'he vestit igual que ell, saps? A veure, vés al meu cos, a veure si pots fer alguna cosa, a veure si et demana alguna cosa o pots fer alguna cosa. Brutal, brutal, tio. Brutal. Bomba d'asfíxia, tio. Recoge una petja botín per reviure. O sigui, que sí que em pot reviure. Si estàs cremat, sí. Bueno, tinc que agafar una fitxa de botín. Si has de... Clar, has de... Mira, aquí tens dòlars. O sigui, has de matar un monstre. Quin fotudíssim. Brutal, quin combat més intens, eh? Ha sigut molt intens, eh? El tio anava agafant merda... És que és brutal, tio. Tio, és que... Pilota aquí, tio. Si t'hagués matat no haguessis sobreviscut. Però ha fallat tres bales. No, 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 no. Però... Ara, tio. Però ell anava amb escopeta? Jo crec que no, eh? O sigui, ara quan No. ha lluitat amb tu, jo crec que no anava amb escopeta. No estic anant, no, jo quan tinc que anar. Vale, igual, seguiré per aquí. Els combats són super retrasats, saps? O sigui, el combat és lamentable, tio. Perquè, o sigui, saps? Us fèieu 4, 5, 6, 7 bales l'un davant de l'altre 5 metres, O tio. sigui, jo 5 bales he gastat.
A la cinquena l'he matat. O sigui, jo ja he calculat dos bales envenenades amb aquest revòlver, mates. I quan he tirat la... Jo ja sé per què l'he matat, saps com l'he matat? Quan he tocat la primera bala, que ha sigut al principi de tot, del combat, que llavors ja ha fallat tres, és perquè la bala que l'he tocat l'ha deixat envenenat i la pantalla se li torna tot borrosa. Com quan t'envenenen, saps? I clar, el tio s'ha d'haver ficat nerviós amb la pantalla tot ben borrosa, que li tremola la... l'arma. O el clau, l'envenenament. O però que psicòpata, tio, anant a buscar làmperes, tio. No, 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 no. Has vist passar la teva vida per davant. Oh, se m'ha fet una punxada al cor. Oh, el cor, tio. Bestial, tio. Serà la veritat que s'ha mort, tio. T'ha donat un infart, tio. ¿Te has desconectado el servidor? ¿Hola? No, tío. ¿Estás bien? Sí. No has conectado. ¿Con qué eres? ¿Estás loco? No sé, ha hagut un problema, però encara estic aquí amb tu. El grup i el joc. Vale. Hòstia, punxada. Un altre cop s'ha... Hòstia, és als metres. Se desconnecta, tio. Hola? Fatal, fatal, sento fatal. Puc que es complica. No et sento ara, no. Ara sí? Sí, m'està donant error tota l'estona a mi, tio, la connexió. Ets tu? No, ara jo no sóc. No, no, ara sóc jo, en teoria. Tu, que fort dels gossos, tio, que fort. Tu, m'he sent... Però que m'ha vingut un atac de cor, m'he ficat tot pàl·lid, que estic ben fred. Que estic fred, que estic suant fred. Que tinc la front i estic ben fred i fot aquí 40 graus. Hòstia puta, tio. I els gossos han començat a avançar cap a tu, eh? Havien començat a avançar sí, cap sí, a sí, tu. Sí. Brutal, brutal. Però que eren 5. Sí, sí, ja han tingut pietat. Ja han tingut pietat. I m'han vist. M'han mirat. Sí, sí, sí. Hòstia puta. Brutal. No em puc ficar més a dins? Bestial, bestial. A sobre és la tensió de la música aquests últims segons. Sí, sí, sí. Oh, quin mal pit, tio. Hòstia puta. Tu, però que si me veuen aquells gossos són 5, que jo no puc amb un revòlver de 6 bales.